Doncs el blog va néixer perquè la Marina i jo som parella, ella és la meva dona, i després ens apassiona molt la música i teníem moltes ganes d'escriure de música i vam decidir col·laborar amb una pàgina web que hi havia a Madrid on col·laboraven diferents comunitats autònomes i a Catalunya no hi havia ningú que ho fes i vam decidir nosaltres poder aportar aquest granet de sorra de grups emergents que estan començant allà. Per motius que no venen a compte ens van dir que no i al final vam decidir començar a fer un nostre blog, no? I vam començar a demanar primer la primera entrevista, per exemple, va ser el Pol Cruells, que és baixista dels Amics de les Arts, però té un projecte individual, i li vam demanar amb ell, i després ja va anar tot això. I en quant al nom, és molt curiós que nosaltres toquem la gralla, estem a diverses entitats d'aquí Terrassa, l'Àliga, els Castellers, etc. I tocàvem la gralla i teníem un gosset que ja no hi és pobret, que es quedava sempre molt tranquil. I vam dir, home, això és allò de la música mansa de les feres, però no sabíem si en català era correcte. I vam contactar el Màrius Serra, un gran amic, i li vam dir, escolta, Màrius, això de la música mansa de les feres és correcte? I ens va dir que sí, i vam dir, vale, si ho diu Màrius, endavant les atxes. En 10 anys és difícil destacar un grup, una banda que hagi passat pel blog, perquè clar, n'han passat moltes que no podem ni acumular la nostra memòria. Però d'així d'anècdotes divertides me'n recordo, per exemple, el Miqui Puig, que el Miqui Puig, ell es mira molt, suposo per la pressió que ha tingut sempre del periodisme, de treure titulars i tal, es mira molt on col·labora, i ens va fer molta gràcia que ens digués que es havia llegit el blog i per ser una gent amateur, perquè clar, no ens hi dediquem professionalment, que estava molt ben fet i amb molt carinyo i que ens concedia una entrevista. Total, que vam anar cap a l'Ametlla del Vallès, on vivia, i el vam entrevistar i va estar molt xulo. Una altra anècdota ben curiosa va ser un dia que volíem entrevistar els Oques Grasses quan havien tret el primer disc, no els coneixia massa gent, i vam dir d'entrevistar-los i ens van dir, sí home, veniu després que sopem que ens entrevistareu, i va ser molt divertit perquè ens vam ficar tota la taula amb tot Oques Grasses, amb les seves parelles, el manejament i tot, i entrevistant el Josep Montero, que era el cantant, i després ens vam fer una foto amb tots ells, que rara vegada pots entrevistar tota la banda sencera i tindre'ls tots allà, i feia una mica d'impressió, i d'altres, el Kiko Veneno, que l'hem entrevistat pel telèfon, la Pegatina, no sé, molta gent, i sobretot ens fa molta il·lusió quan bandes que dius, ostres, aquests apreten, aquests són bons, arriben lluny, i dius, ostres, veus, jo quan ja m'intuïa que aquests arribarien lluny, una mica és això. Doncs això, el blog La Música Mansa de les Feres sí que està format per la Marina i per mi, però fa uns 4 anys, 5, vam començar un projecte d'un canal de YouTube dedicat a música. Quan diem a música ens referíem a tot el seu ampli ventall, a través d'entrevistes, tertúlies, reportatges, etc. I vam decidir això, amb un grup d'amics, juntar-nos i començar a treballar això. Al principi vam fer-ho a Sabadell, en un local que es diu Totopà, que són uns bucs d'assaig un amic, i ens vam juntar amb aquest amic i diversa gent. Després, amb el confinament, això es feia molt tipus plató i vam tindre de reinventar-ho a fer-ho online, i va entrar tot un equip nou, el Cesc, l'Elisabet, l'Elisenda, el Pipo, la gent que estem ara, i la Marina i jo. I res, això bàsicament és com un canal de YouTube que intentem mostrar les parts curioses de la música, hem fet reportatges des de luthiers com fabriquen instruments. L'altre dia fa uns mesos va sortir un que inclús estava fora de patent i no ens va poder explicar com ho havia fet, perquè clar, si no tens la patent no això. I més cosetes que estem coent, com per exemple un especial que farem a partir d'ara que es deia Carrers Musicals, on recordarem carrers dedicats a músics, i tot això ho fem voluntàriament, tot un equip d'amics, i això, no mirem tant les visites, sí que hi ha hagut capítols com tots els que són a l'especial La Moguda dels 80, va tindre molt rebombori,
inclús una entrevista a Reincidentes que ho va fer, per cert, a l'equip em vaig deixar també que va participar un amic nostre que estava al Salvador, que ara està a Canadà, que es diu l'Àlex, i ell va fer una entrevista a Reincidentes i realment va ser l'entrevista que més viewers va tindre perquè va pujar com la pólvora, però una cosa bestial. Però no mirem tampoc això, mirem que sobretot fer xarxa amb semifusa, que un ens presenti l'altre, que la gent ens segueixi i anar fent mica en mica sense... perquè jo crec que YouTube funciona amb moltes coses que se'ns van de les mans, després l'important és fer el que tu et surti del cor i a partir d'aquí que ho vegi qui vulgui. També fem... el contingut és atemporal, per la qual es pot veure en qualsevol moment. Doncs res, per contactar amb nosaltres, sobretot les xarxes socials, no? Tenim Facebook, tenim X, que ara es diu X, tenim Instagram, tenim Tears, aquesta pàgina de xarxes noves que ha sortit, tenim canal de YouTube de la música avançar les esferes, on en breu penjarem el vídeo de l'aniversari també, que el vídeo de l'aniversari és un vídeo que fan tots els seguidors que ens segueixen, doncs els hi fem fer una cosa, després tot s'ajunta amb un vídeo i amb una música, que enguany tindrem la sort que el Xavi Martí, que no sóc jo, és un amic de Sueca que ens vam conèixer a través del blog, ens va dedicar una cançó que es diu La música avançar les esferes. I amb aquesta cançó sortirà el vídeo en breu a YouTube i també l'estrenem a l'acte de la biblioteca. I res, la gent ens pot contactar també amb nosaltres a la música avançar les esferes @gmail.com. Tenim un canal de Telegram també, o sigui que tenim tot això perquè puguin contactar, proposar-nos a coses, proposar-nos a grups, estem oberts a tot. Molt bé, doncs a l'acte del desè aniversari va sorgir una mica amb la idea d'aquest aniversari l'han fet a diversos llocs, hi ha hagut anys també que no l'han fet per temes personals i el primer any ja vam fer a Terrassa, al Coma Nou, el segon any ja vam anar a Sabadell, al Tutupà, que vam fer un solidari amb el banc d'aliments, el tercer vam anar a Sant Feliu de Llobregat, als pagesos, que vam fer també concerts allà, el quart va ser a Cardedeu, al Tarambana, amb el Sobrino del Diablo, després el cinquè vam fer amb la salut mental a Castellà, va ser el primer any que ho vam fer a la plaça, perquè sempre ho havíem fet als locals i va ser, no, fem alguna cosa a la plaça i a més vam fer una cosa molt divertida que va ser parelles musicals, persones que no han tocat mai juntes, que es fiquen juntes i canten cançons l'un de l'altre, no? I va ser molt divertit. I després vam estar uns anys confinats fent-ho des de l'Instagram Live, un darrere l'altre i connectant amb molta gent de diferents llocs del món. I després de tots aquests confinats, per fi ha arribat el desè aniversari, que hem tornat a Terrassa, on va ser el primer aniversari, ho farem a la biblioteca, un lloc que ens estimem molt perquè som usuaris de fa molt de temps, i la Marina és més benvinguda perquè és més nova perquè ve de Tarragona, de Pratdip, però jo tota la vida encara conservo el meu carnet de la Soler i Palet, perquè ens entenguem, i ens fa molta il·lusió fer-ho aquí perquè també amb l'Elisabet hem tingut molt contacte pels aperitius, han proposat gent, l'hem ajudat amb coses i ens fa molta gràcia fer-lo aquí. I una mica el que farem serà un aniversari diferent, farem una mica de xerrada amb ella ens dinamitzarà una mica tota la xerrada, que parlarem d'aquests 10 anys, tot de coses que han passat, com ha sigut l'evolució i tot, i després tindrem el sorteig d'una panera, que això és tradició al blog, que cada lloc que anem repartim els números i tothom que ve d'assistent en té un, i li pot tocar una panera que hi ha molts CDs musicals, camisetes, llibres, hi ha una mica de tot, no? O sigui que encara que sigui per això podeu vindre i després acabarem una mica l'aniversari amb el concert de 3 són 3, que és un grup que crec que al principi tenia vindre un altre grup que era Senyor Ningú, però al final no van poder ser i al final va vindre 3 són 3 i ens representen molt perquè són 3 persones de 3 localitats diferents, un de Sabadell, l'altre de Caldes i l'altre de Bigues i Riells i han fet un projecte molt nou, tan nou que quasi l'estrenem aquí al nostre aniversari i res, faran les seves cançons a piano, guitarra i una mica al baix i guitarra també
i res, us invitem sobretot que vingueu perquè serà una festa molt xula a la biblioteca i jo crec que valdrà molt la pena, podreu descobrir coses del blog i també, evidentment, visitar l'exposició que es farà dies abans i dies després de l'aniversari a la Biblioteca Central, on, entre altres curiositats, trobareu el dibuix original que ens va fer el Jordi Nieto de la música Mencer les Feres. Totes aquestes feres que hi ha amb auriculars tenim el dibuix original i no és en color, era en blanc i negre, després es va acolorejar digitalment i tenim molts records així que ens feia gràcia posar-los tots junts, estan a la paret de casa nostra, no? Però compartir una mica amb la gent i que això, que lliurement pugueu anar venint aquests dies a veure l'exposició.